Tommy Bastard, qui fou cònsol dels Estats Units a les Balears entre el 1962 i el 2007, ha fet un recull dels records que han marcat la seva trajectòria professional i els ha plasmat en un llibre. En la publicació, Tommy Bastard, memòria d'un vell cònsol, i explica la seva residència del servei dels americans durant 45 anys. Frank Sinatra, la família Kennedy, George Bush i Bill Clinton són alguns dels protagonistes dels capítols que formen part de les memòries de Bastard. En aquestes memòries, per cert, també hi tenen cabuda les dificultats a què va haver de fer front. Ha tingut bastantes demostracions antiamericanes en el consulat. He tingut amenaces de mort. He rebut gent, he rebut reis de Suècia, d'Egipte, de diversos llocs. He rebut gent, 5 presidents americans, i he ajudat a molta gent, perquè la meva feina era ajudar la gent.